Dins de les jornades culturals de Móra la Nova, una de les exposicions més rellevants i que fan referència a la cultura i tradició són els carruatges que es van exposar a la Masia de Julián, una explanada amb més de 15 carruatges de tots tipus, entre els quals els unia una característica, i és que, segons ens va informar el director de l'exposició, eren tots amb ferros copiats i restaurats i que representaven una recuperació d'antics i abandonats. En més detall, el ferro que recuperava d'un carro es feia amb l'estructura a fusta a partir de les guies de ferralleria. Roger Font, Ribera Ebre, Televisió, Móra la Nova.